En Tardor Solidària és una campanya que la vam començar a fer fa 3 anys i el primer any la campanya la vam fer d'una manera molt senzilla, que la vam fer al Nadal, i la vam fer fent una cosa tan senzilla com agafant els diners que abans es gastava en el pica-pica sopar que s'organitzaven els Premis Sant Martí, i en comptes doncs, de fer això en els Premis Sant Martí, doncs donàvem diners en aquelles entitats del districte que donen aliments a la gent que més ho necessita. Així va començar la Tardor Solidària, una campanya dedicada a la distribució d'aliments entre les famílies més necessitades del districte de Sant Martí. En l'edició d'aquest any, igual que en les anteriors, han col·laborat l'obra social La Caixa i el districte, que han donat 30.000 euros a 20 entitats i parròquies que distribueixen aliments. La iniciativa es fa durant aquesta estació de l'any perquè és el moment en què els magatzems de les entitats estan més buits. És la més baixa. Després de l'estiu t'agafa com si fos una baixada d'aliments. Després arriba Nadal, que tothom és molt solidari, però ara és el moment que ens agafa més baix i això ens ha anat molt bé. Cada entitat ha rebut un xec amb una quantitat proporcional al nombre de persones que atén. Els diners que s'han de gastar als supermercats Bon Preu, que també col·laboren en la iniciativa, els han aprofitat per omplir els magatzems. Va bé perquè pots comprar coses que no reben ni de la gent ni del banc d'aliments. Per exemple, oli. Per exemple, llet. Per exemple, sucre. Són coses que no arriben mai. L'oli, clar, és necessari. La llet, imprescindible, és bàsic. I el sucre, aquí la gent demana molt de sucre. Sei de leche. Sei de leche. Algunes de les entitats i parròquies, com les de Sant Martí del Clot i Sant Paulí de Nola, atenen més de 300 famílies al mes. Amb aquesta campanya es garanteix que totes aquestes persones rebran aliments fins al Nadal.